Escapada és una agència de viatges i esdeveniments on treballem els viatges vacacionals, que es pot veure tota la nostra varietat en la nostra pàgina web www.escapat.es. També treballem viatges en menudes i xicotetes empreses, col·laborant amb els seus comercials per ajudar-los a organitzar els seus desplaçaments. Tenim una línia enfocada per als viatges estudiantils a la nostra pàgina web elprofesorviajero.com, a més de donar un servici a la gent més gran, tant quant a les vacacions de l'Inserso com a les vacacions socials de la Generalitat. La idea inicial era obrir una agència d'esdeveniments i quan ens vam ficar a treballar sobre la idea vam veure que estaven fortament vinculades el sector d'esdeveniments en el sector viatges. Per tant, vam decidir en aquesta forma empresarial aunar aquestes dues temàtiques i muntar una agència de viatges i esdeveniments. Creiem que era un projecte que se complementava molt bé i n'hi havia poca oferta d'empreses especialitzades en dos punts tan importants per a la realització de qualsevol tipus de viatge i acte. El Profesor Viajero és un dels projectes innovadors en els que estem treballant. És una plataforma d'encontre entre els pares i el professorat en la que es pot reservar els viatges de forma internacional i està dirigida als estudiants de tota Espanya. Els nostres plans de futur són crear producte propi, ja que tenim receptius locals en algunes destinacions, com bé són en Tailàndia, en Bali, en Vietnam, en Hanoi, tenim oficina. En Estats Units treballem ja en alguns receptius locals i tot això fa que puguem abaratir els costos per al viatge dels nostres clients, tindrem major control sobre els seus viatges i poder donar una atenció més personalitzada. Si tinguera que donar un consell a un nou emprendedor seria dedicació, temps i carinyo il·limitat al seu projecte fins a aconseguir el seu somni.